recordant Don Manuel en aquells anys 60 i 70, on els obradors de la impremta Fermar de Ferrer Pastor es publicaven les teues obres i, baix el teu mestratge, milers de valencians reconegueren que tenien una llengua i cultura pròpies. Així mateix, i com a auxiliar administratiu de l'Institut de Ciències de l'Educació, baix el teu mestratge i direcció, es varen expedir centenars i centenars de titulacions que acreditaven els professors universitaris per primera vegada d'una titulació adient en valencià i universitària. Així mateix, com en aquells anys, on en la universitat, on estava la seu de l'Institut de Ciències de l'Educació, va explotar una bomba que tallà una cama a un funcionari. Qui sabia que també coincidia en el bloc on estava les teues oficines. Circumstàncies que després, quan ja hi estaves a la universitat, al Departament de Valencià, també teníem que suportar els sotracs i les persecucions dels intransigents i violents que no estaven d'acord en que el valencià entrara en la universitat. I també de tants anys i anys en els quals vàrem seguir i participàvem en les actes on tu també, com un mes, ajudaves i donaves testimoni i impuls al refermament de la nostra societat. Moltes gràcies i en el record també som testimoni i ho recordem. Gràcies.